L'infopodcast. Sant Cugat en 3 minuts. Bon dia, us parla Aina Ruiz Casanovas i escolteu atentament aquests sons. Efectivament, es tracta dels clàssics sons que associem amb la naturalesa, però més concretament són els sons dels ocells i del vent contra els arbres. I direu, i per què ens expliques això? Doncs mireu, fa uns dies un company em va explicar una història que em va fer reflexionar i em va exposar una pregunta que us faré jo ara també, i a veure si la vostra resposta és bastant similar a la meva. Em va preguntar si mai havia comptat els arbres que hi ha en el parc per a un sol passejar. La resposta va ser, crec que bastant similar a la que serà la vostra, un no rotund. Bueno, us puc informar que després d'haver fet l'experiment, estic seguríssima de que hi ha molts més arbres dels que us pugueu imaginar, i és que la majoria segurament diríem que n'hi ha uns 10 o 15, i us puc assegurar que segur que en són molt més. Però tot això us explico perquè Sant Cugat ha perdut entre 800 i 900 arbres en l'últim any. La sequera ha impactat de ple en els arbres després que l'Ajuntament s'hagi vist obligat a aplicar una política de subsistència. Segons ha explicat el cap de secció de la manteniment urbà de l'Ajuntament, Gerard Riba, a Cugat Mèdia, només s'estan regant aquells arbres que s'han plantat en els darrers 3 o 4 anys. L'arbrat viari és una llàstima perquè realment Sant Cugat té molts arbres i sempre s'ha fet glòria d'aquest sentit i ha estat molt orgullosa, però la realitat és que el decret no ens permet fer aquests recs únicament el que serien arbres de subsistència. Aquests arbres de subsistència al final has d'avaluar quins arbres pots salvar o no pots salvar. Estem dient que en el darrer any hem perdut un total d'entre 800 i 900 arbres, que són molts arbres. Una tria que es deu principalment al fet que els arbres de grans dimensions amb una arrel molt profunda requereixen una quantitat d'aigua tan gran que, segons Riba, és inviable i no és aconsellable. En aquesta línia posa de manifest que amb la mateixa quantitat es poden arribar a salvar 3 o 4 arbres més joves. I tot i que la ciutat té al voltant de 55.000 arbres, el tècnic reconeix que es tracta d'un cop bastant important per a la ciutat. Així, amb l'objectiu de fer front a la sequera, el decret vigent no permet el reg dels parcs i l'arbrat viari, limitant-ho només als arbres de subsistència. Un reg que, tot i això, es fa mitjançant cisternes de l'aigua provinent del pou situat al parc de Ramon Barnils i l'aigua de les Purgues, és a dir, aquella que surt de la xarxa de l'aigua potable però que no és consumible. L'Infopodcast és una producció de Cugat Mèdia en col·laboració amb la xarxa.